Els roquers vells han de morir algun dia. El ferrocarril va aturar-se de manera imprevista al parador de Blackcrowshill, un poblet abandonat de la mà de Déu del sud-oest nord-americà. La causa oficial va ser un bou feréstec que havia tingut la brillant pensada de travessar la via en mal moment i que havia estat arrossegat per la màquina elèctrica més de mig quilòmetre per això. Però en Paul Mendes, un jove nou empresari de 26 anys, pensaria mesos més tard que tot plegat formava part de l'absurd pla d'una ment malalta per tal de destruir-lo. Sense cap altra alternativa millor a banda de rostir-se a la barraca del parador al llarg de 4 hores de sol perpendicular, va decidir acostar-se a la vila, si més no, endrapar un refrigeri a la taverna. Altres viatgers del comboi havien pres abans la mateixa determinació. Així que va arreplegar les seves notes, els llibres, els plànols i el reproductor de música i ho va ficar tot a la seva maleta. Potser, si el lloc, el bar, era prou tranquil, podria continuar amb la feina. Llavors va fer una darrera repassada al compartiment i va donar-se el vistiplau per marxar del tren. Tot seguit, va enfilar pel corredor on va ensopegar amb un home amb barret i uniforme que va recordar-li el temps que l'acompanyava fins a la sortida, que en qüestió de 3 o 4 hores enllestirien la inspecció del vehicle i partirien. A l'exterior feia una calor digna del sol encegador que resplendia. Per prendre el camí que portava cap al nucli urbà, va travessar una petita zona d'aparcament en la que només hi havia un Pontiac Firebird convertible blau del 92, cobert per un dit de pols negre. I més enllà, just per on ell havia de passar i arrambat a la vora de la carretera, un Lincoln 2000 tancà lluent com una mala cosa. Un parell de metres abans d'arribar-hi va poder sentir com una de les portes d'aquest s'obria i, a continuació, va poder distingir una silueta que en sortia i deia el seu nom. Paul Mendes? Qui ho demana? Respongué sorprès tot acostant-se. Aleshores, la silueta convertida ja en home va assenyalar cap a l'interior del cotxe i ell va ajupir el cap per fer-hi un cop d'ull. Salutacions, senyor Mendes. Soc l'Andrew McCakin. Es presentà l'ocupant del seient del darrere amb posat distingit. Era una persona d'uns 70 anys, cabell blanc, cara arrugada, robusta. Tinc entes que us agrada el rock. Entreu i seieu. Aquí dins tinc aire condicionat. Parlarem de negocis mentre fem un glob. En Paul va incorporar-se i va mirar cap a les edificacions dels afores de Blackcrowshill per convèncer-se que no es perdria res de bo acceptant l'oferiment del senyor McCakin. Fins i tot podia ser que entregués quelcom de positiu. De manera que va acotar el cap i va ficar-se dins del Lincoln al costat del vell. Darrere seu, el conductor va tancar la porta i, tot seguit, va ocupar el seu lloc just davant d'ell. Va engegar el motor i van començar a moure's. Mireu, Mendes, no m'agrada la comèdia, així que aniré per feina. Anuncià l'ancià en un to correcte i educat. Fa tot just una setmana vau estar remenant l'arxiu de les restes d'un petit estudi de gravació propietat d'en Warren Houston, amic meu de fa una pila d'anys. Més ben dit, el vau saquejar literalment i... Pep, temps mort. Ja comencem. S'exclamà en Mendes, composant amb les mans el símbol escaient. Hauríeu d'informar-vos millor abans de formular acusacions d'aquesta mena. McCakin. No sé qui li ha xerrat això, però sento dir-li que no vaig agafar res que no em permetés el contracte signat pel mateix senyor Houston. Legalment, hi tinc tot el dret. Feu-li una telefonada i confirmeu-ho si tant us preocupa. Però ja us ho avanço jo, perdreu el temps. Tinc tots els papers en regla. Es defensà mostrant cert neguit. I considero que no he fet res deshonest. El vell conservava la calma i havia aprofitat el rampell del seu interlocutor per preparar-se un got amb un parell de glaçons. Es disposava a emplenar-lo amb el contingut d'una ampolla d'Old Fitzgerald very special. Ui, no us esvereu, senyor meu. Digué mentrestant. I serviu-vos, sense manies. En Paul va trobar-se a si mateix examinant tímidament l'interior d'una nevera oberta de bat a bat, petita, força peculiar i atapeïda de tota mena de beuratges, dubtant.
Es preguntava si era prudent atrevir-se amb un dels envasos reduïts de viand. Amb la set que tenia i estant degudament precintat, què podia perdre? No res. Va allargar el braç per proveir-se de l'aigua. Mercès. Agrair. Permeteu-me que us expliqui què en sé de vos i corregiu-me si m'erro. Continuà l'Andrew alhora que amagava la capsa de begudes. Origen mexicà, nat al 1974. Estudis superiors en economia i mercat. 3 anys de pixet inters a l'asseguradora Jurgen and Best fent Guardiola. I, finalment, fundador i únic propietari préstec pel mig de Download Limited Comerç Electrònic. Correcte fins aquí? Sí, s'ajusta prou a la realitat. De fet, aquestes dades són accessibles. Confirmà el noi expectant. Pel que he descobert, el vostre negoci es recolza fonamentalment en una important tasca de documentació i d'investigació i en la vostra passió per la feina, sobretot. És clar que es tracta més aviat d'un passatemps que no pas d'una manera de guanyar-se la vida. I us admiro per això, sí senyor. El truc consisteix en furgar en material d'estudis i emissores de mala mort de fa 40 o 50 anys per trobar peces inèdites. La majoria van plegar de pena. Amb una dècada de vida, no encara. Ja se sap, poblets i barris amb poca embranzida artístico-musical. Els amos són jubilats o repapiegen. Altres resisteixen amb diferents formes, però, sigui com sigui, han deixat de banda enregistraments tan antics, emmagatzemats per quilos. El fet és trobar rareses interessants. I qui sap, potser alguna perla, oi? Grups i bandes amb somnis trencats de durar 4 dies, però amb un pèl d'espurna. O treballs primerencs de gent amb una posterior carrera musical mínimament consolidada. Sabeu. Va interrompre's per remenar a les butxaques d'una americana. Em va arribar l'altre dia un compacte que vaig comprar a la vostra plana d'internet. Reconegué amb mig somriure als llavis. Teen Rules, 50s Re-Recordings. I està força. Bé, les cançons són molt limitadetes. De 30 pistes només hi ha un parell d'acceptables. Potser. No passen de ser fotocòpies d'èxits de l'època. Però la presentació del producte és, sincerament, excel·lent. Comentaris sobre els grups, ressenyes històriques, algunes fotografies. Tot molt complet i polit. Una mica car, però us felicito. Gràcies. Molt amable. Replicà impassible l'empresari. Certament, l'opinió d'aquell personatge arrugat no tenia cap mena de valor per ell. De manera que es limitava a mantenir les formes de certa cortesia i a pensar paga i calla, espavilat. I doncs, ja esteu al corrent de la meva activitat. Llavors, quin és el problema, senyor McCakin? Anuncieu en la vostra plana d'internet que esteu treballant sobre uns enregistraments de l'arxiu del meu amic Warren Houston. En concret, segons la llista que faciliteu de noves adquisicions, hi ha un intèrpret i una cançó que no hi hauria de figurar. Em consta que només es va fer una presa, que jo creia eliminada, i que de qualsevol manera, en Warren no hauria venut en plenitud de les seves facultats per res del món. Si l'heu escoltat, ja sabeu de quina parlo. En Paul Mendes va sospirar amargat. No perquè reconegués les raons que provava d'insinuar-li en McCakin i per les que mantenien aquella conversa, sinó perquè obrir la boca inoportunament li havia suposat problemes en alguna altra ocasió. I era una lliçó que s'ensumava dolorosa de suspendre. Boca moll. No, no treballo in situ. Contestà en Mendes sobreposant-se. Abans d'escoltar-lo, faig digitalitzar tot el material i va a parar al meu sistema informàtic, per agilitat. D'aquesta manera, hi puc treballar des de qualsevol lloc, connectant-m'hi amb el meu equip portàtil, mentre segueixo la meva ruta de recerca. És un procés que porta uns dies. Aclarí. Aleshores, esperonat per la curiositat, va afanyar-se a treure l'aparell i els estris de la maleta per tal d'escoltar la presa a la que s'havia referit el vell i descobrir finalment així el motiu de la xerrada. Tant de bo tingui cobertura des d'aquí. Desitjà tot calçant-se uns auriculars de botó. I després d'una llarga sèrie de pulsacions de tecles, aixecà la vista de la pantalla de cristall líquid i la dirigí cap en McCakin.
Guaitalas, les sessions d'en Warren Houston, intèrpret o cançó. El nom de l'artista és Barry Carol. I si realment encara no heu escoltat l'enregistrament, us demano que no ho feu ara. Poseu-hi un preu i us pagaré. Però heu de fer desaparèixer qualsevol còpia que hagueu fet i l'original. Proposà l'avi tot fent sorgir l'ampolla de bourbon whisky per emplenar el seu got una altra vegada. Però, amic meu, el que em demaneu és totalment inadmissible. Reaccionà atònit l'arqueòleg musical. No puc deixar d'escoltar-ho. Us n'heu de fer càrrec. No només per saber què estic venent, sinó simplement per tafaneria innata. Per això m'he ficat en aquest negoci. I si es tracta de la millor peça que hagi escoltat mai? No em puc arriscar. Ho escoltaré ara mateix. Declarà el noi alhora que pitjava els pius necessaris per fer efectiva la seva intenció. I va romandre en silenci al llarg d'uns 6 minuts amb el cos totalment immòbil, encarcarat. Es podria haver certificat l'estat de momificació de l'individu si no hagués estat per les ninetes dels seus ulls, que a intervals irregulars es dirigien capricioses amunt i avall en sincronia. Per la seva banda, l'Andrew McCakin observava el marge de la carretera a través de la finestra tintada del Lincoln, fent dringar el gel amb un bransoleig litúrgic i dient-se a si mateix. D'això se'n diu concentració. Me cago en tot. Finalment, en Paul va destapar-se les orelles i va començar a endreçar-ho tot per tornar a ficar-ho a la maleta. Semblava ben bé que no pogués pair el que tot just havia escoltat i provava de decidir la millor manera d'esbrinar què dimoni significava allò sense esdevenir groller. Però no li va caldre enginyar cap pregunta ben enfocada. En McCakin va començar a parlar. Quedo ben retratat, oi? Mira, noi, i permet-me que et parli de tu. Què vols que et digui? Una gran promesa, una veu extraordinària. Hauria estat més gran que 10 reis del rock junts i jo me'l vaig carregar. Sí, senyor. Ni cap ràfaga de vent, ni cap llampec, ni cap tempesta no van tenir res a veure amb l'accident del 59. Jo vaig fer que s'estavellés l'avió. Un parell de cargols fora de lloc i a prendre per cul tots plegats. I et deus estar preguntant per què. Doncs molt senzill. Aquí no doblego, el deixo rígid per sempre. I nen, al paio se li havien pujat els fums al cap. Només calia que hagués cantat la cançó i prou. Li hauria omplert la butxaca, m'hauria fet content a mi i jo hauria fet feliç la meva futura esposa. Sé perfectament que la lletra era fluixeta, per no dir que era una puta merda, però era la meva sentida declaració d'amor. I no hauria estat la pitjor lletra que havia cantat tampoc el carallot, com feia. Quan dues persones estan enamorades és meravellós. Meravellós, meravellós. I al molt fill de la gran puta se li acut dir que ni per la primera dama cantaria una cosa tan pèssima, pèssima. Em podeu tornar a Black Rose Hill, si us plau. Demanà en Paul pretenent semblar serè. Serà millor que torni abans no em deixin enrere. Ei, tranquil, nano, no passa res. Si et penses que em preocupa que pugui transcendir aquest enregistrament, vas errat. El delicte ha prescrit. Fa més de 40 anys de l'afer i, a més, amb la meva edat, no em ficarien pas a la presó. Així que no em preocupa aquest tema. Creu-me, ni tan sols tinc cap reputació per salvaguardar. Sóc un home invisible. Llavors tant us fa que ho faci públic. M'afecta, evidentment. Remarcà amb cert enuig recol·locant tot el cos per explicar el seu punt de vista amb comoditat. Hi ha certes coses o certes persones que tenen la, diguem-ne, intrínseca facultat de desconcentrar-te. És a dir, per si mateixes no són res. Però sigui com sigui, et fan pensar en quelcom que no et fuig del cap per molt que t'hi esforcis. Són com catalitzadors. I no hi ha res pitjor que no poder pensar en el que es vol. Clar que hi ha gent amb més capacitat de concentració i que pot imposar-se, però jo no sóc d'aquests. Prengué alè i continuà. I tu et dediques a la nostàlgia. Em sembla molt bé. Personalment penso que la nostàlgia és un símptoma de fracàs. Doncs és reconèixer que el present no és prou bo com per no trobar res a faltar. Però tant se val. Si fas merder amb aquesta pista, que per a mi és un catalitzador, se'm remouren moltes coses dins el meu cap i no podré deixar de pensar en el passat. La qual cosa m'emprenya moltíssim perquè és com si m'estessis robant el present. Així que posa un preu.
Amb tot, el cotxe havia tornat al parador de Black Rose Hill i s'havia aturat a l'entrada del poble, a prop d'on havia iniciat el passeig 20 minuts abans. En Paul Mendes sentia l'opressió d'un silenci fred però dens i, mirant per la finestra del costat del vell, enyorava la calor lliure de l'exterior. Així que, sense gaire deliberació, va reunir l'esme necessari i va obrir la porta del luxós vehicle d'una revolada per fugir cap a qualsevol lloc ple de gent, la taverna. M'ho rumiaré. Digué de comiat, tancant la porta darrere seu amb un punt de precipitació púruga. Dins del Lincoln, l'Andrew McCakin romangué inexpressiu i immutable, tot veient la complicada carrera del noi. Només quan el va haver perdut de vista, localitzar el seu telèfon celular i pitjar diligent una sèrie de botons. Mestre, sí, sembla que el passarell s'ho han passat tot. Quan ho difongui, el denunciarem per calúmnia i falsedat, li tancarem la paradeta i aconseguirem la publicitat que ens cal per rellençar els temes de Barry Carol.